El desembre l'institut em va escollir membre, nou membre de l'institut, però voldria recordar alguns aspectes de la meva vinculació anterior. De fet, Jordi Porta, malauradament desaparegut prematurament, era professor a la Facultat de Física, en realitat no ho era perquè era professor de l'Escola d'Arquitectura, però passava mitja jornada o quasi tota a la Facultat de Física, doncs ens va anar captant uns quants, i un d'ells quan estava a l'últim curs de carrera. I per entrar a la secció de física de la Societat Catalana de Ciències Físiques, Químiques i Matemàtiques, l'entitat que va ser antecessora de les actuals Societat de Física, de Química, de Matemàtiques i de Tecnologia. Amb alguns companys de curs del final de Físiques vaig participar a la preparació d'una exposició que s'havia de fer sobre la història de la ciència a Catalunya, patrocinada per l'Associació d'Enginyers Industrials de Catalunya. Això era l'any 75 aproximadament. En el text menciono els noms dels companys amb què vam preparar, teníem l'encàrrec de preparar la història de la física, de la que no en teníem ni idea, evidentment, i quan preparava el text em vaig adonar que he passat 20 anys, diríem, seguint, aprofitant aquest treball que en realitat va començar sent col·lectiu i no els havia mencionat mai, però ara això quedarà arreglat. Aquesta exposició, malauradament, no es va arribar a fer i no s'ha fet mai. Potser alguna vegada hi haurà oportunitats de fer-ho. Després, ja en la secció de física, els descendents de la família Terrades van oferir a l'institut el llegat, i les dues persones que estàvem vinculades a la història de la ciència, que eren en aquella època Jaume Agustí Cullell i jo mateix, vam ser encarregats de recollir aquest fons, que de fet el confrontar-me amb aquesta col·lecció de 300 capses amb llibres i papers, etc., va ser vaig passar d'un interès teòric per la història de la ciència a tenir davant un problema molt, molt complex. Gràcies a l'Enric Casasses, quan va ser president de l'Institut, es va contractar una bibliotecària que després va ser bibliotecària de l'Institut, però de fet la seva primera feina va ser catalogar aquest fons, una feina realment un gran repte, que la Rosa Soler el va superar amb escreix. Ella va aprendre a tractar els informàtics, que com sempre ofereixen que tot és molt fàcil, però quan arriba un llibre que té 7 nivells de catalogació, les coses ja no són tan fàcils. L'any 85, amb en Josep Maria Camarasa, vam crear a l'Institut un grup d'història de la ciència que estava vinculat tant a la secció històrico-arqueològica com a la de ciències. Aquí vam tenir oportunitats de fer conferències i diversos projectes, i entre altres, l'any 90 vam promoure, de fet per la gairebé pressió, diria, del president de l'Institut llavors, l'Emili Giral, que ens va dir que havíem de fer una filial d'Història de la Ciència, i bueno, vam agafar el repte, vam fer una crida als diversos nuclis, etc., i l'any 91 es va fundar aquesta nova societat. Això vol dir que com primer em vaig ser vicepresident els primers 2 anys, que el president era en Josep Maria Camarasa, després em vaig ser president fins l'any 2009, això vol dir que a les reunions de la secció de ciències i després també als plens de l'Institut hi ha anat més o menys durant aquests gairebé 20 anys. Un testimoni gràfic la secretaria de l'Institut em va passar arran de l'homenatge a Jordi Porta és aquesta fotografia, segurament, que correspon a la signatura del
primer conveni que jo sàpiga entre el CSIC i l'Institut. I aquí aquest és l'Enric Trilles i l'Enric Casasses, i aquí hi ha el secretari general llavors, Ramon Aramon, en Jordi Porta, jo aquí estic fumant, Àngel també, en aquella època es podia fumar en una reunió, en fi, i altra gent, el Miravitlles, el Mili Martínez, la Josefina Castellví, el Eduard Bonet i el Josep Maria Tura, aquests d'aquí, no recordo qui era. És una reunió formal perquè el conveni en realitat es va firmar, he vist, uns quants dies després. Aquest és el catàleg d'Alfons Terrades que va sortir, i he posat aquí una fotografia poc coneguda del Terrades jove, probablement de primers quan era estudiant a la Facultat de Ciències de Barcelona. Pel que fa a la història de la ciència, ja l'any 16, August Pissonyer, dins de la secció, va recordar que s'havien discutit diverses vegades sobre la publicació d'una col·lecció de textos clàssics de la ciència en català. Ho dic perquè ara a la reunió conjunta de fa mitja hora es segueix discutint sobre això diferent, perquè s'ha de dir que la secció de ciències va discutir aquest tema 20 anys fins l'any 36 sense aconseguir crear aquesta col·lecció, i almenys recentment sí que s'ha creat, malgrat els inconvenients que hi hagi hagut. Però, de fet, un membre de la secció, Josep Maria Bofill i Pitxot, a la festa anual de l'Institut de l'any 17 va triar fer un estudi històric, diu crònica, sobre les ciències naturals a Catalunya, que és realment una peça molt interessant en aquest camp. Però potser, pel que fa a la història de les ciències exactes, una persona externa a l'Institut, però evidentment molt implicada, com Rafael Pitxot, que recentment ha estat homenatjat, i a més l'Institut ha creat una pàgina web amb el seu llegat, etc., és probablement un dels principals promotors de la nova historiografia de la ciència. En uns premis sobre que convocava, l'any 24 va incloure com a premi, com a temàtica el premi, una història de les ciències exactes a la Catalunya medieval. El premi va quedar desert, no s'hi va presentar cap treball, però a la següent convocatòria va insistir en aquest mateix tema, i ara Josep Maria Millàs i Vallicrosa va presentar un treball que l'any 31 va ser publicat pels Estudis Universitaris Catalans, l'assaig d'història de les eies físiques i matemàtiques a la Catalunya medieval, que va aparèixer com a volum 1 d'una obra que en realitat formalment no va aparèixer mai al volum 2, perquè els materials que havien de constituir el volum 2 van aparèixer ja a l'època franquista en castellà i en altres formats, diguem, no? Millàs va estar sempre vinculat a l'Institut, apareix com a col·laborador de la secció històrica arqueològica des del començament, però ell mateix no va arribar a ser mai membre. En canvi, sí, el seu deixeble directe, Joan Bernet, que va ser membre de l'Institut formalment l'any 85 de la secció històrica arqueològica. I he agafat aquesta fotografia perquè, a part de que aquí surt Rafael Pitxot amb el president Companys, hi surten persones que, sobretot Pere Economines, que és un dels que apareix d'alguna manera citat en el meu discurs, i aquest d'aquí és Puig de Falc i Carles Pissonyer, l'enginyer germà d'August Pissonyer. La fotografia és perquè Pitxot havia, com saben, havia finançat l'Atlas Internacional de Núvols en les edicions internacionals, és a dir, en anglès, francès i alemany, i també se'n va fer una edició en català, i el maig de l'any 34 se li va oferir com a un exemplar especialment
preparat o relligat com a homenatge a ell. També vinculat amb Millàs i d'alguna manera amb l'Institut, encara que en aquest entorn, l'any 34, arran d'un conflicte amb l'Acadèmia, entre l'Acadèmia Internacional d'Història de la Ciència i el Grup Espanyol d'Història de la Ciència, és un, si que li interessi saber els detalls, doncs això vaig fer una publicació ja fa uns quants anys, però es va crear la secció catalana de l'Acadèmia. I aquesta secció, formalment, crec que el president era el rector de la universitat, però el president efectiu era Millàs Bericrosa i el secretari Antoni Quintana Marí. Antoni Quintana Marí, el que va rescatar la figura d'Antoni Martí Franquès, ja des de, amb treballs de molt jove, per cert, la seva monografia de l'any 35 va ser premiada per l'Institut i publicada per l'Acadèmia de Ciències i Arts. Això fa que bueno, hi ha una certa dificultat, no hi ha el lligam fet si no mires bé una cosa i l'altra. Bueno, doncs Quintana Marí considerava que era aquesta secció catalana havia estat l'antecessora de la Societat Catalana d'Història de la Ciència, a la fundació de la qual ell també va participar. Aquí hi ha una fotografia d'una exposició celebrant el centenari de Martí Franquès, on veiem el jove Quintana Marí envoltat de les grans figures de la ciència catalana del moment, Foniquer, Enric Moles, Estalella, Josep Estalella, etc. I aquí Millàs i Bellicrosa amb una fotografia d'època de l'any 34 quan va participar al Congrés Internacional d'Història de la Ciència a Porto. Molt bé, entrant, ja anant al tema de l'Institut i la recerca en ciències exactes i en enginyeria, s'ha de dir que la secció de ciències, des de la seva fundació, es va implicar molt en l'activitat científica en aquest camp. D'entrada, a proposta d'Eduard Fontseré, i això venia d'un projecte internacional d'estudis de l'alta atmosfera, l'any 12 la secció de ciències va crear l'estació aerològica de Barcelona sota la direcció d'Eduard Fontseré, i aquesta estació, com se sap, va ser poc temps després el germen del Servei Meteorològic de Catalunya, fundat per la Mancomunitat el 1919, encara que no va funcionar efectivament més que a partir de 1921. La Mancomunitat també va crear serveis tècnics del mapa geològic, del mapa geogràfic, que la supervisió científica dels quals també depenia de l'Institut. I de fet, de l'Institut, de la secció de ciències, vol dir d'Esteve Terrades, perquè dels 7 membres que componien la secció era l'únic que tenia capacitat per supervisar i dirigir aquests projectes. Aquests projectes, més aviat, diguem-ne, de ciència aplicada, encara que ell mateix, com a professor i participant a l'Escola Industrial de la creació de nous centres, etc., ell mateix ens dona un lligam amb el món de la tecnologia, encara que sigui a nivell personal, però, de fet, en la creació del Centre d'Estudis Matemàtics, una sèrie de temàtiques d'ordre tècnic i enginyeril tenen a veure amb el camp d'interessos de Terrades. Aquesta és una imatge de Terrades de l'any 27, una mica abans del que parlarem ara, subministrada per la família Terrades. Esteve Terrades era un home molt actiu, un home
de ideas conservadoras y probablemente por eso es va distanciar de l'institut el 1926. Hay una carta de Terrades al presidente de la sección llavors, una carta en la que diu que està ple de elements, diguem-ne, metafòrics, que són una mica difícils d'entendre, parla de financers, etc. No sé si vol dir això Cambó o no sé què vol dir. El cas és que diu que plega. Però, llavors hi va haver un debat fort a l'institut sobre si era possible que un membre de l'institut pogués plegar. I finalment no van acceptar la seva renúncia, sinó que van nomenar a Ramon Jardí com a agregat per substituir les seves tasques mentre ell no hi fos. De fet, un any després, l'any 27, Terrades va anar a Madrid, on va ser nomenat per un procediment extraordinari catedràtic d'equacions diferencials d'aquella universitat. En el moment de la República, aquest nomenament va ser objectat, ell va renunciar a la càtedra i va acceptar presentar-se a unes oposicions, on va ser l'únic candidat i l'oposició va quedar deserta. Amb la qual cosa es quedava la seva càtedra de Barcelona, havia sigut coberta per un altre professor i va estar en el llim, no sé si setmanes o mesos, però Eduard Fontseré, el seu mestre, com que gràcies a la Universitat Autònoma va deixar la càtedra de mecànica racional per ser nomenat catedràtic de geofísica, per cert, el primer catedràtic de geofísica a Espanya, doncs li va oferir aquesta càtedra, i el ministeri que l'havia tret de la plaça de Madrid, com que de jove havia guanyat una càtedra de mecànica racional a Saragossa, va considerar que això era suficient com per atorgar-li la càtedra de Barcelona. I això vol dir que va tornar l'any 32 a Barcelona i en realitat es van reintegrar a l'Institut aparentment segons els actes de l'Institut com si tot ho hagués anat bé, no? No, els conflictes de 6 anys enrere estaven no sé si resolts o millor, perquè com que no he sabut exactament ben bé les raons, evidentment el context sí, el seu compromís amb la dictadura, etc, etc, amb la telefònica, etc. Això està clar, que el distanciava ideològicament i políticament dels seus companys, però passats aquest període, ell es reintegra i la seva activitat a la secció de ciències és realment molt gran. De fet, la secció, ja al juny de l'any 32, va acordar a fer una declaració dirigida a la Generalitat. La Generalitat, diguem, relativament feia poc que s'estava organitzant, dient que segons les bases de fundació de la mateixa secció entren els comesos d'ella la proposta de creació d'institucions de recerca científica i el control i foment d'algunes ja existents, que una cosa i altra exigeixen consignacions proporcionades a les necessitats de tals institucions, les quals porten avui una vida excessivament migrada. Clar, l'Institut l'any 30 havia aconseguit deixar de ser una dependència de la Diputació, això li donava una perspectiva d'autonomia millor, però al mateix temps, esclar, sent una dependència de la Diputació, doncs els seus pressupostos, com qui diu, estaven assegurats. A partir d'aquell moment va haver de negociar amb la mateixa Diputació, l'Ajuntament, etc., disposar dels recursos necessaris. Terrades assisteix ja a les reunions de la secció de ciències el novembre del 1932. I al maig del 33 ja presenta una proposta per crear
un seminari d'estudis físics matemàtics. Aquí està quan és un document llarg, aquestes bases es van aprovar en unes quantes reunions, en una discussió prou moguda sobre les seves, sobretot sobre com s'havia de col·locar. Ell havia tingut l'experiència, estant a Madrid, de la direcció del laboratori matemàtic de la Junta per a l'Ampliació d'Estudios i, evidentment, ell era un home que coneixia les institucions semblants a França, Alemanya, Anglaterra, etc. La secció va debatre i va aprovar finalment la creació d'aquest seminari demanant suport del Consell de Cultura de la Generalitat. Aquí he posat la llista de les fins a N definicions de les bases, que les llegiré molt de pressa. La primera és promoure l'emulació i estudi pel tracte sostingut entre docents i estudiants, és a dir, favorir la interacció entre els professors i els estudiants, preparar i desenvolupar el foment de les relacions amb les universitats estrangeres i els savis de tots els països, fomentar la investigació dels estudis matemàtics, procurar la docència a Barcelona d'autoritats científiques estrangeres en cursos monogràfics, donar lloc a la publicació de monografies en les que es reculli el treball realitzat, etc. Preparar una sèrie de textos concrets i moderns de les disciplines físic-matemàtics adequats al progrés de la cultura a Catalunya, promoure el desenvolupament de la teoria i la confrontació experimental de determinades qüestions que tinguin interès general, etc. Servir d'òrgan de relació amb els laboratoris d'altres universitats de la República, posar-se en relació amb altres seminaris matemàtics, formar un nucli d'estudiosos especialitzats en mètodes i problemes de les ciències físiques i matemàtiques, contribuir a fomentar la cultura popular amb presentació de preparació de conferències, formar un cos de llegidors de les principals revistes, cadascú de la seva especialitat, assistir a congressos internacionals i constituir un centre d'informacions on puguin acudir els estudiants que certin dades, bibliografia, temes de doctorat i problemes a resoldre que serveixin d'orientació i canalització per a les futures mentalitats. Aquestes bases organitzaven tot, quin era el funcionament i sobretot se centraven en una proposta, una llarga proposta de cursos a donar en camps molt diversos, inclosos els de l'enginyeria. Ja en els arxius de l'Institut hi ha documents, hi ha el document en net de la proposta, però també hi ha els esborranys. I, per exemple, penso que no es pot llegir, però jo sí, que el text començava dient: sota el patrocini de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Universitat de Barcelona es crea el Seminari d'Estudis Físics Matemàtics. I està tatxat fins aquí a la Universitat de Barcelona. Aquí hi ha era el moment en què la Universitat de Barcelona s'estava convertint en Universitat Autònoma. El cas és que això ja va ser una primera discussió, fins a quin punt aquest seminari havia d'estar o no vinculat a la universitat. Clar, a l'hora d'aprovar les bases, va prevaldre la idea de Pere Coromines dient: això ha de ser una cosa de l'institut, la universitat que faci que li convingui. El desenvolupament de les activitats, evidentment, van fer que la col·laboració amb la Facultat de Ciències fos molt, molt més estreta. A part de que dels membres de la secció, jo crec que dels sis, perquè el setè era Eugeni d'Ors, que era membre de la secció, però ja destituït dels seus càrrecs, diguem-ne, no de membre de la secció, entre els sis jo crec que cinc eren catedràtics, o quatre, cinc catedràtics de la universitat, és a dir, i d'ells dos o tres de la Facultat de Ciències. El pressupost, en un altre document hi ha un pressupost de 50.000 pessetes, que jo he intentat convertir-ho en euros actuals i seria d'uns 70.000 euros. Això és el pressupost de funcionament, aquí no hi ha mobiliari i aquestes coses.
I el 15 de novembre de l'any 33 començà la seva primera activitat pública amb un curs a càrrec de Terrades sobre equacions lineals ordinàries al problema de Riemann. Un curs de dues sessions a la setmana des de novembre fins a maig. Uns dies abans aparegué a la premsa, molts diaris, un anunci dient que els interessats s'inscrivissin en el curs. I la llista dels inscrits està en els arxius de l'Institut, hi ha 18 noms. En fi, comentaré sobretot el primer, Josep Maria Planes Corbella, però aquí hi ha també Antoni Moner, un arquitecte i matemàtic que s'incorporaria al centre, en realitat, Francesc Sant Vicenç, Jordi Dou, Ernest Cormines, noms prou rellevants de les matemàtiques de llavors i de després, perquè alguns, com per exemple Josep García Santesmases, era estudiant en aquesta època, o Màrius Petit era estudiant d'enginyeria, o just acabava d'acabar, però també, o Enric Freixa, que ha sigut membre de l'Institut, o en canvi també aquí hi ha Manuel Álvarez Castillón, que era col·laborador del Servei Meteorològic de Catalunya. Vull parlar un moment de Planes Corbella, que és el primer de la llista. Resulta que Planes Corbella, que en aquell moment era professor de la Facultat de Ciències, professor ajudant, havia acabat la carrera feia molt poc, el juny de l'any 34 va presentar la seva tesi doctoral dirigida per Terrades i resulta a Barcelona. Resulta que és la primera tesi doctoral diguem-ne moderna presentada a la Universitat de Barcelona. Perquè he aclarit, o m'ha semblat aclarir, que el govern de la República l'any 32 va treure l'exclusivitat de la Universitat de Madrid com a per donar els cursos de doctorat, dient que altres universitats també els podien donar a partir d'informes i autoritzacions si és que complien les condicions. Se suposa que moltes universitats devien intentar-ho, la de Barcelona ho va aconseguir un any i mig més tard, i resulta que el primer que va llegir aquesta tesi va ser Planes Corbella. Això, a partir entre juny del 34 i el 36, es llegeixen bastantes tesis. La veritat és que la meva font ha sigut l'avantguàrdia, perquè, clar, una tesi era realment una cosa molt singular. En el cas de Planes també he anat a veure el seu expedient acadèmic. Llavors, tinc la impressió que el franquisme, aquesta llei, no la va derogar, sinó simplement va aplicar la segona part de considerar que altres universitats no estaven preparades fins a l'any 53, en què va considerar que ja estaven, vull dir, van tardar 20 anys, però el cas és que entre l'any 34 i el 36 es van llegir unes quantes tesis doctorals, i la primera d'un matemàtic. Molt bé. El curs es va fer a la sala Cervantes de la Biblioteca de Catalunya quan estava al Palau de la Generalitat. S'ha de dir que en aquesta època l'Institut havia rebut per part de l'Ajuntament la Casa de Convalescència. I la idea de Terrades i dels membres de la secció era de fer aquest curs aquí, però evidentment no estava prou condicionat, i bé, de fet el novembre del 33 van fer una visita i van determinar on anirien les diverses dependències, i a les actes de la secció diu que el seminari d'estudis matemàtics estarà en l'àngul nord de la planta baixa, una sala general de conferències a l'ala nord-oest i les residències de les filials de la secció de ciències de l'Institut a la resta de la planta baixa. Aquí
vaig fer amb el Street View, i el nord em penso que vol dir que és la sala Pissonyer, i la nord-est, la sala de conferències aquesta, deu ser l'actual sala Coromines, no? I no sé exactament com estaven les altres. La intenció era que el curs 34-35 les classes fossin, el curs fos aquí a la Casa de Convalescència, però no va ser possible. Això són imatges de l'Institut als seus primers 25 anys, on hi ha fotografies de l'estat, diguem-ne, de la sala de la Casa de Convalescència. Això crec que és la sala aquesta, de l'actual sala de Pissonyer. Molt bé, el curs següent, 34-35, Terrades, a més del curs d'equacions diferencials, va preparar un nou curs, càlcul de probabilitats, pensant molt les seves aplicacions a l'economia i les ciències socials en general. Ell, malgrat haver tornat a Barcelona, a Madrid havia iniciat a la Facultat de Ciències i a la de Dret justament cursos d'estadística. I això suposo que era, diguem-ne, utilitzant el mateix material. Aquí, a l'octubre del 34, el Consell de Cultura de la Generalitat va emetre un dictamen sobre el Centre d'Estudis Físics i Matemàtics, el seminari aquest d'Estudis Físics i Matemàtics, on es deia que en realitat, tornem al debat inicial, que en realitat els cursos d'aquest seminari els s'havien d'organitzar a la universitat i que l'institut s'havia de quedar només la recerca. Això, clar, va generar un debat bastant viu dins de la secció, perquè Jaume Serra Unter, per exemple, o el mateix Fonseré o Pissonyer estaven en el Consell de Cultura quan es va decidir això, i Terrades va defensar el caràcter, diguem-ne, de recerca dels seus cursos. Diu les actes que diuen que aquests cursos no tenen, com s'han volgut entendre, estricte caràcter docent com una assignatura de determinada carrera. Ans, al contrari, el seu objecte és aconseguir la recerca personal, el coneixement dels problemes actuals de més gran importància en la matemàtica i fomentar i nodrir les publicacions científiques de l'Institut. S'ha de dir que Pere Coromines, que era el president de la secció, li va donar la raó i va prometre que intercediria amb el Consell de Cultura perquè canviés la seva posició. El maig del 35, potser en el context d'aquest context, Terrades va arribar el juny del 35, Terrades va arribar a la reunió de la secció dient que volia canviar el nom del seminari i dir-ne Centre d'Estudis Matemàtics, i proposava a Pere Picalleja, que acabava de formar-se amb una beca alemanya els anys anteriors, com a nou director. S'ha de dir que els seus companys van intentar que continués sent el director, però Terrades estava molt ferm, havia decidit molt fermament això, i finalment el van declarar, diguem-ne, supervisor de les activitats del nou Centre d'Estudis Matemàtics. Les obres de la Casa de Convalescència estaven gairebé acabades al maig del 35, i de fet la secció va fer una reunió segurament on ara hi ha la sala Pissonyer, una reunió formal amb xocolata desfeta i ensiamades, però veus que les reunions següents les continuen fent al Palau de la Generalitat. Això vol dir que en realitat els papers i totes les coses encara els tenien allà. Però el seminari sí que es va instal·lar aquí, i això es veu en les reunions de la secció, que una de les necessitats d'aquest seminari era una biblioteca, i mentre estava al Palau de la Generalitat hi havia la Biblioteca de Catalunya. Al moure's aquí,
la distància no, doncs dificultava. Hi ha un munt de cartes entre la secció i el director de la Biblioteca de Catalunya, doncs demanant facilitats, d'entrada fent que els privilegis dels membres de l'institut s'extenguin al director del Centre d'Estudis Matemàtics, i després la biblioteca accepta donar duplicats de revistes perquè estiguin aquí a mà, etc. No? Perquè és clar, si l'institut, diguem-ne, si la remodelació de la casa de convalescència anava lenta, la remodelació de la resta de l'hospital per la instal·lació de la biblioteca anava lentíssima. I de fet només es va fer durant la guerra, pressionats pel fet que creien que el Palau de la Generalitat hauria pogut ser un objectiu de bombardeig, i llavors per salvar, preservar aquest patrimoni de la biblioteca. El curs 35-36 es va afegir un nou curs, ara donat pel matemàtic i arquitecte Antoni Monner, sobre àlgebra. Aquest curs, a principi del 35, Terrades explicà que Julio Rey Pastor, seu, amb qui tenia una amistat ja de feia 20 anys, passaria per Barcelona i proposava que la secció el convidés a fer una conferència, que per cert va fer a la Universitat de Barcelona. I això mateix va passar l'any següent. Encara que l'any següent hi havia unes circumstàncies diferents, finalment hi ha un text que està a l'arxiu de l'Institut on es diu que s'han de reorganitzar els estudis o d'anàlisi matemàtica a la Universitat de Barcelona, i de fet el que es tracta és de, estan buscant una manera de vincular a Rey Pastor amb la Universitat de Barcelona. Rey Pastor havia sigut contractat per la Universitat de Buenos Aires el 1921 i havia mantingut la càtedra de Madrid, dient que, com que estius i hiverns doncs són complementaris, doncs que feia els cursos aquí i allà. Tots els testimonis diuen que allà sí que va fer tots els cursos, però aquí no, a la Universitat de Madrid no quedava gaire clar. El cas és que el govern de la República, en un moment donat, li devia dir, escolta, això s'ha d'acabar, i per tant el van, sembla ser, obligar a renunciar a la càtedra de Madrid. Però Terrades i els professors de matemàtiques de la Facultat de Ciències de Barcelona, Antoni Torroja Miret, Jorge Arrasil, etc., van fer un intent per vincular-lo a la Universitat de Barcelona. Estem febrer-març del 36, i es veu que no era una època que tingués gaire per tenir coses de recorregut gaire llarg. La família de, hi ha una foto semblant, però aquesta és més clara, que de la família Terrades, que ells em deien, és el camp del Barça. Jo ho vaig sentir amb escepticisme, però ara veient dos anys seguits de Rey Pastor a Barcelona, que no, francament, a les biografies de Rey Pastor, aquestes visites a Barcelona, no, jo no les havia sabut veure, doncs és probable que sigui el camp del Barça. L'any, aquí el 35-36, la secció va reprendre, ara d'una manera molt sistemàtica, l'assumpte de la publicació de clàssics de la ciència. Això en la publicació en dono més detalls. En un moment donat, Pere Coromines havia gairebé convençut a un editor comercial d'assumir la col·lecció, però finalment no va anar endavant. De fet, l'únic producte d'aquests intents és el fill d'August Pissunyer, Jaume Pissunyer Bayo, havia traduït l'obra de Claude Bernard, Introducció a la Fisiologia Experimental, i Pissunyer la va oferir dins d'aquesta col·lecció. Com aquesta col·lecció no va existir, es va editar en una altra editorial, que després ha sigut reeditada als anys 80. El juny del 36, Terrades
va proposar a la secció de ciències de preparar un gran congrés internacional sobre resistència de materials que es faria a Barcelona, perquè diversos experts li havien manifestat el seu interès i ell creia que, a més, les entitats locals, tant l'escola com les associacions d'enginyers i d'arquitectes, hi estarien interessades, i de fet anava al Congrés d'Oslo, que se celebrava el juliol del 36, al Congrés Internacional de Matemàtics, per acabar de concretar els plans. Ja es veu que, evidentment, aquests plans no es van arribar a realitzar. L'esclat de la Guerra Civil va agafar aterrades a Oslo. Ell va decidir tornar a Barcelona, però, per exemple, Planes Corbella, que també estava al Congrés, va tornar, però es va incorporar a Burgos, a l'exèrcit franquista, i va morir a l'octubre del 36, crec que en acció de guerra. Terrades va estar a Barcelona unes quantes setmanes, i l'octubre del 36 va tenir autorització del rector per anar amb una invitació a Argentina, que evidentment havia fet el seu amic Rei Pastor, i en realitat doncs, va passar la guerra a l'Argentina. Formalment l'ambaixada de Barcelona el va expulsar el 38 per no haver tornat. I en fi, els lligams amb la dreta i els sectors conservadors van fer que després el règim de Franco el convidés a tornar a ser professor de l'Universitat de Madrid l'any 40. Aquesta és una fotografia que és de Terrades, això, a l'octubre del 36, perquè per poder marxar va haver d'obrir, va haver d'omplir un full de serveis, i en aquesta full de serveis hi ha una foto carnet, que és clar, això vol dir que és d'octubre del 36. Les conclusions, doncs, d'entrada, es veu, la primera cosa a constatar és que en els anys de la República, quan l'Institut va recuperar les competències que havia perdut amb la dictadura de Primo de Rivera, la secció de ciències en realitat va promoure un centre d'estudis matemàtics que era la primera institució del seu tipus a Catalunya. Terrades hi va aplicar un model que havia conegut de primera mà a Madrid, al laboratori de la Junta, però també aquest model evidentment l'adaptar a les condicions que hi havia a Barcelona. L'orientació del centre era, pretenia enfortir i crear, de fet, la matemàtica com a activitat professional enllaçada amb la tecnologia i els estudis socials. El centre, de fet, va funcionar d'acord en col·laboració amb la Facultat de Ciències de la Universitat de Barcelona, encara que aquesta relació va ser sotmesa a discussió diverses vegades. I aquí hi ha també podem veure que a través d'aquest centre de l'Institut i del Centre d'Estudis Matemàtics, Terrades va voler ajudar a Rei Pastor a mantenir les seves vinculacions amb Espanya. L'activitat de la secció posa de manifest la pervivència del que Thomas Lick em va dir, o va aplicar la idea de discurs civil de la ciència, és a dir, una valoració de la ciència al marge de les conjuntures polítiques. Això, de fet, no m'he saltat el detall, però és bastant impressionant veure les actes de la secció de ciències que jo he llegit, diguem-ne, més detingudament, l'octubre i el novembre i el desembre del 34. La secció, per cert, es reunia cada setmana, hi havia reunions més senzilles i altres més llargues, i per l'únic moment que veus que hi ha un problema és que decideixen no pagar cap més factura fins que s'aclareixi l'estat d'interinitat de la Generalitat. I també es veu que Fontseré un dia bé,
el, no sé, el novembre o el desembre del 34, dient que li han ordenat suspendre l'activitat del Servei Meteorològic de Catalunya, i de, també després, 5 o 6 mesos després, crec que és el maig del 35, també anuncia que l'han autoritzat a reprendre les activitats. Però, fora d'això, els projectes, etc., van funcionant, perquè fins i tot amb persones amb plantejaments ideològics tan diferents com Pere Coromines, August Pissunyer, Jaume Serra Unter, el mateix Terrades, etc., persones adscrites a tendències polítiques, fins i tot oposades, però d'acord a promoure l'activitat científica en tots els seus camps. La Guerra Civil, evidentment, va, i la suspensió d'activitats de l'Institut va fer que també desaparegués el Centre d'Estudis Matemàtics, però hi havia una llavor que es podria dir que, havia, que acabaria germinant, perquè no és casualitat que un parell d'anys més tard els professors Ors i Torroja proposen al Consell Superior d'Investigacions Científiques de fer un seminari matemàtic allotjat a la Facultat de Ciències. I, clar, aquest seminari no és, no és una... Evidentment, és una activitat normal d'un centre, d'una facultat, tenir organismes d'aquest tipus, però em penso que en aquest cas podem fer el lligam directe entre el Centre d'Estudis Matemàtics i aquest nou seminari. Aquest cas em penso que ens pot ajudar a reflexionar sobre la necessitat que l'Institut faci de promotor de noves idees i de noves vies per a la recerca, perquè més enllà que l'Institut les pugui tirar endavant o no, doncs poden ser un element dinamitzador molt rellevant, com ho va ser el Centre d'Estudis Matemàtics. Moltes gràcies.